segon individual content o no? Sí, però bueno, va passar 350 metres. Que estàs una mica perquè darrere estàs millor que no, a vegada, o no? No, físicament. Anava a córrer meu, que m'acunava, i anava més tard, i s'atacava. I amb els darrers 150 metres, calia de l'Issa Mai, que passés. Doncs bé, hi ha una diferència d'edat, no? Sí, toca, són 10 anys, tu. Es nota, no? Sí, sí, t'haig fet. Bueno, en qualsevol cas, com t'has sentit? Molt bé, molt bé. La veritat és que he millorat molt nedant i he anat fent molt bé de saigua i amb mountain bike, aquesta part que jo m'hi passa. Endavant, ja, que aquest temps no puc ensenyar, que sóc més bon corredor, sí. Ja. Salut, que hi ha. Però no costa del cas, quin és el secret per aquesta salut d'una bona triatló? Quan ho pensi a nivell individual? Bé, jo crec que el secret és dominar aquesta modalitat, està clar, perquè has nedat a col·loca, has muntat en baix, no tens massa guanyant perquè et vols a perdre, o és com saber la de carretera, segons el serial d'on de què, i les carreres, el que t'acaba de col·locar. Vull dir que el qui és molt bo amb una modalitat no té per a que ser millor de triar l'on, de l'aigua. Però mira, s'ha quedat demostrat amb els guanyadors així per aquí, és que clar, és jovenet, que ha pràcticament mig minut amb natació i això ja ha deixat els patrimonis en frontera i en el terra, no? Sí, doncs també, d'entre els que dins les seves modalitats són els millors de Menorca, pràcticament. Vull dir que això és triar l'on, realment, de triar l'on és el que toques, però és individual. Exacte. Vull dir, no, són tres d'esport, no? És un d'esport. És un d'esport que té tres modalitats, però no són tres d'esport. Mira, dominar el triatló, vull dir que... Sí, sí. Bueno, i ara ja he pensat en Fornells o no? Ara començarem a preparar la distància llarga. Ja ho veurem, vull dir, llavors... Això és una altra palabra de lloc. Ja ho veurem. Molt bé. Vinga, gràcies. Gràcies, Jaume.